Anteriorment, a Pep... És que no entenc com és que no te l'has recordat fins ara. No en recorden ment d'una cosa així. Pentura vol dir que jo també tinc Alzheimer. T'has separat. La meva exdona l'he deixada jo. I no t'he dit res perquè no té res a veure amb tu. No he trencat el meu matrimoni per tu. Laura, te faig un tassó de llet, un pa amb oli o qualsevol cosa. Jo sé que vull un pa amb oli. Compare, tu ja has berenat i ara has de tenir paciència fins a hora de dinar. Ses caixes de la farmàcia. Has tenit-les aquí nostres, has repartit-les a domicili, amb mon pare, en Antoni, en Laura... Què li passa a Laura? Laura està molt adolescent. Sí, ja ho sé, però molt. Que el mires, ell? No, no, què va. Com així, teniu aquesta sala buida? Jo volia muntar un taller, però al final no se va fer. Jo el podria aprofitar. I però per què? Per muntar una farmàcia provisional. He d'aconseguir certificat d'idoneïtat. O sigui, bàsicament te demanen que siguis una persona responsable. Com se fa, això? D'entrada hauries d'aconseguir una feina. Aquí no hi ha feina per tu. Mira que cercam un comercial i crec que ja el tinc. Laura, mirant-se sèrio o no? Sí, mon pare. Pep! Què passa, mon pare? Quan que us he deixat els seus calçons a dins el meu armari? Mon pare, aquests calçons són teus. Si no m'entren, mira! No, aquests calçons no t'entren perquè te són petits. He aconseguit que te deixin la sala per fer la farmàcia provisional. Se crema la meva farmàcia. Aquest en el carrer i ara ja me veus aquí, col·laborant amb tu. De vegades, de les coses dolentes a la vida en surten de bones. Passa qualque cosa. Toni, mon pare menja, llavors no se'n recorda què ha menjat. T'asseguro que aconseguiré que mengi bé i que no engreixi. Ha arribat el moment de fer un canvi de dieta. Allà? Estic bastant desanimada en sa feina. Com així? Si tanta de gent hi està en contra, me fa dubtar. No, mon pare, no pots menjar tant de dolç. Per què no pot menjar encimada? Perquè li pegarà una diabetis. I ara què faràs? Posar ordre faré. Esteu callant. Pare, què passa? Què passa? Pare. Ets tu, Pep? Sí, sí, són jo. Què passa? Un pare, cridaves? Has despert, m'has regirat. Vinga, anem a dormir. No ho sé, m'ho sap greu. No, vinga. He sigut. Bon dia, en aquesta casa. No has comprat compreses. Ara no ho sé gens. Perfecte. I jo ara què faig? Ai, no ho sé, ja te'n compraré. Però és que les necessito avui, me'n queden molt poques. I la brota, què vols que faci? No m'havies dit que n'havies de menester. Sí, que t'ho havia dit. Idò, no me'n record. No me'n record, no me'n record. Mai te'n recordes de res de les coses que te demano. Laura, això no és vera, eh? Que no, diu. La brota, he passat molt mala nit. Poden tenir un berenar tranquil. Ni el plat agafes. Què te passa? Ja estàs tan mal sofrida. Tu no ets l'únic que ha passat un vespre de merda. Ei, aquesta boca. Jo també tinc els meus problemes. I jo no dic que no. Sempre estàs per tothom i a mi que m'abombin. Mira, Laureta, prou. Eh? Tot això perquè no he pensat a comprar unes compreses. És que darrerament no penses en res. Això no és vera. Ah, no. A quina hora tenies cita en el bany pel crèdit de la farmàcia? Pot ser... No ho sabia. Bé, és igual. És igual, ja demanaré hora per un altre dia. Ets un desastre, mon pare. Mira, prou, eh? Per què no agafis les compres tu? Jo no ho puc fer tot en aquesta casa, entesos? Això faré. Molt bé. Bon
dia. Hola, bon dia. Passis pena, no. Bé, si necessites res, no sé tot el secret d'aquest supermercat, oi? Volies això o...? No, no. Que va, no, no, això no. Estàs bé? Sí, sí, molt bé, molt bé. Em diuen Charlie, per cert. I tu tens nom o...? Sí. Laura. Laura, me diuen Laura. M'agrada. Ah, sí. A mi gens. Per què no? Bé, o sigui, sí que m'agrada. Què quedam? No, és a dir, sí que m'agrada, però és un pot típic, no? Ah, ja. A mi tampoc m'agraden els típics. De fet, per això m'ho vaig posar a Charlie, saps? Que Carles com a que m'ho fa i... Ja. Creus que ho fa oi? No, no, no. Està superbé, Carles. Està molt bé. Que no, que era una broma. Sí. Tens raó, és avorrit. Com t'agradaria que te diguessin? Jo? A mi? No ho sé. Què te pareix? Laura. És horrible. Millor que no. No hauries d'anar a classe? Ostres, sí. Arribar tard en el bus. I tu? No, ja l'hi vaig, amb la moto. Sí. Ah. Bé, m'he d'anar. Però no t'endú res? No, no, no hi ha res d'allò que cerqui. Ja te'n vas? Ja. Fa mitja hora que hauria d'haver partit. No és molt prest. Prest no. A l'hora que comença a fer feina és la gent normal. Ah, la gent normal no sé com ho feis per complir un horari tan fix. Jo m'estic més control del meu temps. Ja. Yeah. O no de matina tant. Això. A mi m'ha molt bé la feina de comercial perquè ningú me controla i tot que funcionant per resultats és molt pràctic. Tothom hauria de fer feina així. Ah, sí. I com se suposa que han de fer feina per resultats, els professors? Que cobrassin independent del número d'aprovats que hi ha a classe o no. O sigui, l'educació decidirà si és bo o dolent depenent de les notes que treus. Hi ha d'haver una altra manera, no t'apareix. Hi ha d'haver una altra manera d'aprenentatge que respecti el ritme individual de cada infant, el ritme de cadascú, i no que el ritme que mos imposa el sistema, no? Sí, supos que no ha de funcionar així. No. Encara que hi ha gent que li quedaria, no te pensis. Mare Maria, estàs bé? Estic un poc agobiada. Vols que quedem avui a hora baixa i prenem qualsevol cosa? No, no, no puc. Va, fa temps que no sortim. No, Toni, que no puc. Demà tinc un claustre molt important on se decidiran si s'aproven els canvis que proposa o no, i no estic per gresques. Me'n vaig. Adéu. Adéu. Ei. Ton pare? L'he deixat amb la Clara, en el jardí. Fas mala cara, no? Moltes gràcies, tants manota. Has dormit poc? Un pare que darrerament se desperta en la nit pegant crits de por. Ja. Pors nocturnes. Com? Ton pare, que té pors nocturnes. És habitual amb malalts d'Alzheimer. No me'n faltava d'altre. Mon pare havia tingut episodis d'insomni, però no li havia passat mai una cosa així. I... Poc més i me pega un atac. Ja. Espero que faci exercici, que sopi lleuger... Sí, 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 si em faig tot bé, fa exercici, sopi lleuger, no veu res del puguit citat... Molt o... bé. Som un expert en Alzheimer. Que sí, que ja ho sé. I tu? Jo què? Tu fas exercici, sopi lleuger, no veu res que te pugui excitar... Prou feines m'aguantaran. Per això t'ho dic, t'has de cuidar. Que si no acabaràs rebentat i amargat. Tens qualque fórmula? Ah, passar-t'ho bé? I això com se fa? Ai, no m'ho puc creure, Pep. I de... no sé, sortint amb els amics, anant a sopar, anant al teatre...
Me veuré en el cap un fot a mi de coses divertides que se poden fer. Jo no puc fer cap d'aquestes coses, Aina. Ves si pots, com que no. Com? No ets pòbil? Aquesta sí que és bona. Tant se nota que no coneixes el meu germà. Sí, tens raó, no conec el teu germà, però t'hauràs d'organitzar amb ell per fer torns per cuidar ton pare els vespres, perquè si no faràs un tro. Ja ho veurem. No. T'he d'obligar que el telefonis i li diguis. No, que no ho faré, eh? T'ho promet. Pensa, ja? No sé, Ventura m'afegiràs coni. Com així? Que darrerament, les coses me fugen del cap. Ah, no. Ah, no, què? No deu ser d'aquests. D'aquests, de quins? I d'un hipocondria, que ara me diràs que te'n poden haver heretat la malaltia de ton pare. Podria ser que fos possible. Ai, no me puc creure. Podria ser que ho fos hereditari. Que no, Pep, que no hi ha cap estudi que digui que l'Alzheimer és hereditari. Però les coses me fugen del cap. Això li passa a tothom. Però a mi no me passava. Perquè abans dormies i descansaves quan toca i no ara, que sembles un ànima en pena, que no ho veus? No ets la primera vegada que vaig estressat. A banda d'hipocondríac, també pessimista. Ah, mira, ja està. Vols sortir de dubtes? I de vés en el metge i que te faci proves. I ara te passaré el contacte d'un neuròleg amic meu. El telèfon és de part meva i segurament demà te podrà veure. Gràcies, Aina. I no som pessimista. Pessimista tu? Pot pensar. Toni. Ei, Jaume. Com estàs? Quasi no t'he conegut vestit així. Ah, he vist. Quin personatge fas? Perquè està clar que és Freddie Mercury, no és? No faig cap personatge. Te presenta el nou Toni Alcover. I què fas, nou Toni Alcover? Comercial de vins. Ah, sí? Som un tipus responsable, Jaume. No m'ho puc creure, en sèrio. I tant. I t'agrada? M'encanta. No pensava que m'agradés tant. De fet, som bons, som molt bons. Però bonidó. Veig que no som l'únic que passa per una època de canvis. Me deus haver fet enveja. Jo me n'he d'anar. No trobes que ho hem de celebrar, això? A què? Home, aquesta nova vida que hem començat. Ah, sí. Avui vespre? No, avui vespre no puc, tenc en Daniel. Demà. No, mira, Toni, m'estim més que no. Perdona. No t'ho prenguis malament, no tens res contra teu, però... m'estim més agafar una mica de distància. Encara he de posar en ordre moltes coses a la meva vida. Ho entenc perfectament. Gràcies. Ai, quin esglai, padrí. Me pensava seria el meu pare. Seig el mòbil dels orlles. És impossible que vos concentreu per estudiar amb aquest trasto de vora. Ai, padrí, no comencis. Saps que tens raó? Havies de fer música, no? Com? Toca una mica, això. La melòdica. Sí, no sé, això, aquesta espècie de flauta. No t'ha agradat, no? Nina, m'has deixat estorat. La vols tocar? Jo, què dius ara? Jo no toco mai aquest trasto. Va, toqui qualque cosa. Tu lo tocaves molt bé. Què dius ara? Doncs bé. Què és això? Tu veus cap, eh? Jo he triat la melòdica aposta. Jo me'n record que tu me toqueves cançons quan era nina. Mira, fou. Hem vejat per aventura, sí. Nina, aquí t'he deixat estorat.
Què fas? En Llorenç m'ha demanat que repassi les botelles de l'exposició. Però no hi ha una persona que s'encarregui de fer-ne? Sí, clar. Idò, per què ho fas tu? Perquè en Llorenç no se'n fia i s'estima més que ho faci una persona de la seva confiança. Això t'ho creus perquè tu vols, o no? Pasqual, s'aprofita de tu, en Llorenç, que no ho veus. No sé com xerren tu d'aquestes coses, si no tens ni idea de com s'han de comportar sa feina. Ah, comportar-se sa feina i baixar-se els calçons. Què sabràs tu de fer feina i de tenir responsabilitat? Com tu diguis, Pasqual. En Llorenç, per aquí. No, ha hagut de partir. Ha partit a fer quatre coses. I m'ha deixat a mi de responsable. Ja ho faig. És igual. I què? I què fas en tant... Mores. En Llorenç ho sap, que te les endús. No, i no li diguis perquè ha de ser una sorpresa, eh? Com que no li digui? Aquestes botelles són molt cares. Ho sé. I en Llorenç m'ha deixat a mi de responsable. No me fiquis en problemes, eh? Per què les vols? Per què les he de voler? Per vendre-les. Segur, que mos coneixem, Toni. Què insinues? Ho saps ben bé. És en Pep. En xerrant tu i jo després, això. Sí, sí, xerrant. Digues, Pep. Ei, Toni. Tu, necessito xerrar de mon pare. Que ha estat, està bé? Mon pare ha començat a tenir terrors nocturns. S'aixequen la nit, té malsons... No fotis. Ja, necessito que m'ajudis amb això, eh? Haurem de fer torns per cuidar el dos vespres. I pot comptar? Quan vols que comenci? Avui, necessito que comencis avui. Com? Qualsevol problema? No, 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 no. Avui és perfecte. Vinga, gràcies, germanet. Adéu. Ei, jo no sé si la gent del poble sap que mos han mudat aquí, o... Per què? Per què? Perquè, mireu, han caigut les vendes un 25%. Perquè això no és una farmàcia, això és... Que és? Un desastre! Allò te li deia. Això és un desastre. Per què fas aquí? Me sap greu, Pep, és que ha vist el cartell de farmàcia i ha volgut entrar, sí o sí. Una sonya! Què fan aquestes buides aquí al mig? Mon pare, deixa fer això. No hauries de tornar als teus amics. Quins amics? Què vol dir? Esteu companys del centre. Segur que heu de fer qualque cosa. Una cotxa, qualque cosa. Una cotxa? Tu ara que no tens hora de fer cotxes. Ho dic on teniu això? Senyor Alcabés, no passi pena, jo me'n cuidaré de tot això. És que no vols poden deixar tots sols un moment? No, mon pare, això deixa-ho fer que vendran a cercar. Oh, Josep. A on ets, la meva bata? Quina bata? La meva bata, Nina, la meva bata. Mon pare, tu ja no fas feina aquí. Ah, no, senyor Alcobé, la seva bata és a rentar. I com així? Perquè hi li va caure un pot de xarop a damunt. Xarop? Sí, men, va ser culpa meva, perquè no sé on tinc el cap. I per això la vaig dur a la bugaderia a rentar, avui dia d'uit. I quan tornes a estar llesta? Demà mateix. Demà? Això està arreglat, si ara què feim? Ara pot anar a descansar i a veure na Clara, que fan unes coques dolces a cuina molt bones. Ara no és moment de fer coques dolces. No, és que jo necessito que me faceu aquest favor, perquè na Clara és un esborbai dins la cuina. I si no l'ajudeu, això pot ser un desgavell. Es farà que és un esborbai. Jo no sé què faria na Clara sense jo. Au, nom, nom, nom. Espero que això no sigui cada dia així. Ja. Bé, ajuda'm en la comptabilitat, que si no ho traiem, llavors sí que tindrem problemes. Ja.
Pare! Què fas? M'entén! Fas! Boig! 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 Pare, són jo, en Toni! Mon pare! Boig! Pare, són jo, en Toni! Mon pare! Toni, què passa? No ho sé! Toni, per l'amor de Déu! Mon pare, què t'has de dir? No, dura, torna-te'n en el llit! Mon pare! Mon pare, són jo! Mon pare! Som en Pep, no m'ho coneixes! Pare, què passa? Què ha tingut? No ha passat res. Vinga, tu duquin al llit, va. Podria estar bé. Laura, no doncs. Què feis aquí? T'haig despert i tot ja... Vinga, Toni, vinga, te duquin al llit. Vinga, mon pare. Sí. Vinga. No sé què. M'ha passat. Que ha dormit. Me sap greu. Com estàs, padrí? Bé, ara en Toni l'ha acompanyat en el centre de dia. Sà quin regiró i vespre. Ja. El Conco va quedar dormit, o no? Ah? Ah, sí. És que... Bé, coses que passen. Mon pare, què tens? Res. Res, he de demanar hora al metge, respost. Però estar bé. Sí, dos rutinaris. Què cerques? A on ets la confitura de figa? No ho sé. Ja hi som. Què vol dir, ja hi som? Si no n'hi ha d'usar per ti la vosa equipada, no em menjo de confitura. Prou, quan sempre falten ses coses. Aquí és culpa meva. Qui és qui va comprar aquí? Mira, l'obreta prou, eh? Si vol menjar confitura justament la que ja no t'agrada, ja fas el cul en les dues mans i vas a comprar-ne. No dius tu que ja grandeta? I qui hi té a veure? Bona, qui hi té a veure? Si ja tens edat d'ajudar en les feines de la casa. Laura, jo tot sol no ho puc fer tot. I si no me dones una mà, jo faré un tro. Un tro faré, jo. Ja l'has fet, en el tro. Fas que dufos. Com? Que se te'n va sola. I no en compris gaire, que llavors podria la menjar tota i no li convé. Sí. Bon dia. Si telefonava de part de Naina Cabot, era per veure si me podien fer una revisió de l'Alzheimer. Bé, aquesta és la seva. Moltes gràcies. Adéu. Ei, la Laura el comé una altra vegada per aquí. Què passa? Me segueixes? No, vaig feina aquí un parell d'hores a la setmana. Com? No ho sabies? No en tenia ni idea. I ahir, quan te vaig dir que me coneixia aquest supermercat de dalt a baix, no ho de bromes. Què cerques? Confitura de figa. Aquí. Aquesta te va bé? Sí. Res més? No, ja està. I t'acompanyes a la caixa, si vols? D'acord. Merda. Què tens? Que no tenc, més ben dit. M'he deixat la cartera que nostra. Ah, o sigui que ho volia robar, no? No. O sigui, jo t'ajut i tu te n'aprofites. Que no, de veres, no. Mira que pareixia bona nina, quina decepció. Ecco jo. Ara què faig, Mida? Hauré de tornar d'aquí una estona. És igual, no te preocupis. Ho pagaràs un altre dia. Segur? Sí, no et passis pena. Gràcies. Laura, ara me'n deus una. Spring.
És un dia ben llarg de sol. Se sal ja començava a ferrar. Torna'm a casa amb sos peus banyats. Jo ja pensava en quan tornem. Yeah, yeah. Pasqual, quan acabis, vens a espolsar ses botelles de s'expositor. Però si això ja ho vaig fer ahir, justament. Vol dir? Sí, clar. I d'hora se coneix. Com que no, però si estan que enlluernen. El teu cap sí que està enlluernat. Què has vist, Antoni? No, s'haurà quedat dormit, com sempre. Jo no sé per què, en aquest lot no li tens gaire efecte. I jo el trobo ben xerabit. Ah, sí, xerabit sí que ho és. I d'home, si n'aprens, que fa dos dies que és aquí i jo li veig un bon futur. No ho puc creure. No ho trobes? No. Ah, per cert, he vist que faltaven botelles de l'expositor. Sí, les va agafar Antoni. Sense el meu permís? Antoni, no te demanarà permís. És molt xerabit. Bé. Ei, no vagis a l'oficina amb les sabates banyades, eh? Llorenç, voldria parlar amb tu. No vols que fas potades? I jo amb tu. Tens tres clients nous. A què? Ahir vaig agafar un parell de botelles més, perquè vaig saber que uns restaurants havien acabat molt malament amb el seu distribuïdor. I vaig comparèixer amb el millor vi de la comarca. Molt ben fet! Molt bé, Toni! Segueix així i mos entendrem. Pasqual, quan acabis, recorda-te'n de llevar la pols de l'expositor. Però sí. No me diguis res. Què fas? Què faig? On anem? Ja. Ja ho crec. És hora de tancar. No volem partir? Mira quin desgavell. No, el desgavell és que tu siguis tot el dia per aquí al mig. Jo no estic tot el dia per aquí al mig. No, allò que vol dir en Pep és que podeu anar a descansar, senyor Alcover. Descansar? Jo només estic cansat i vos penseu que només puc fer treball manuals i dibuixets. No som un inútil, jo. No, jo no he dit això. No, però no me voleu per aquí. Pare, tres són massa. Molt bé, idò. Me'n vaig anar a Clara. Mon pare. Manco sap tornar al centre de dia. Per aventura ton pare té raó, Pep. Raó de què? Que no pot estar tot el dia fent les coses que fan els altres malalts. Necessita sentir-se útil, no ho veus? I que el que faci no el poden tenir tot el dia per aquí. Jo no dic que faci les feines que fa abans. Però per aventura si li donessis feines més senzilles que ell pogués fer, que organitzi les comandes, així com arriben, ell se sentiria útil i li aniria bé escapat. Ventura, tens raó. Ventura és una bona idea, eh? Ja ho sé, que és una bona idea. És bona, tu, eh? Sí? Vinga, va, me'n vaig, que la meva predina m'espera. Vols que acompanyi ton pare que vostre? Me faries favor. Que no sé, Anna Laura, per quedar amb ell. No facis pena. Acaba d'arreglar tot això, eh? Sí. Mira-la. Ja sabia jo que te trobaré aquí fent feina. Ja ho veus, no tens res millor a fer. No, i d'home venen en el cap moltes idees molt més divertides que quedar aquí tot s'hora baixa fent feina. Ah, sí? Sí, com anar a aprendre qualque cosa. Sabia que me diries això. I? Que me sap greu, però no puc. Sabia que me diries això. Vinga, va, anem. Ai, no me fa ganes, Toni, de veres. Hem de celebrar que avui he triomfat en el celler. Ah, sí? Si només hi dus una setmana. Així som. Bé, ja estic contenta que qualcú en aquesta casa pugui celebrar qualque cosa. I ara és de nou. S'ha anat tota la merda. El claustre ha tombat per majoria la meva proposta. No fotis.
Joan i Maria, trobaràs la manera de convencer-los, ho sé cert. Tacona, quina final sempre te'n surts. No, no crec. Aquest pit ja no. Per què no? Perquè he deixat la direcció del centre. Se m'han acabat les forces. Tu no acabes mai, oca? Ep! Mira, me pensava que ja hauria acabat, m'he embullat amb unes comandes i ja me veus, encara som aquí. I llavors te queixes que sempre vas cansat. No me queix. Estic beníssim, no me veus? Has telefonat al metge, amic meu. Sí, gràcies, eh? M'ha atès avui de matí, molt triat, tot molt bé. Beníssim. I no me dius res? És que no he volgut dir res a ningú. Com així? Perquè no vull que ningú passi pena. D'acord. Però què t'ha dit? Res. Res. Com que res? Que no m'ha trobat res. I que t'havia de trobar? Mm? Ja te vaig dir jo que no t'hi havies de capficar. Tampoc és que sigui per tirar coets, eh? I per què no? Mira, que no m'hagi trobat res avui no vol dir que més endavant no pugui desenvolupar la malaltia. Pep, però què dius? Què? A veure? Ja al·lucina en tu. Tens raó o no? Pep. Què? No ets aguantador. Però tinc raó o no? Au, fes. No, Aina. Aina. No. Tens raó o no? Tens raó. Bé. Gràcies. Esperes a qualcú? Ei, què passa aquí? Bé. Com tu ho supos? Va molt bé. Puc seure? Sí, clar. Perdona. Pensava que no volies quedar amb mi. No volia. Però he sortit a desxundir-me una mica. T'he vist i he pensat, i per què no? Clar, i per què no? Perdona, me sap greu si ahir vaig ser una mica massa brusc. No t'he de disculpar. A mi en Jaume entén perfectament que hagis de menester això que has de menester. Encara no me puc creure que hagi estat capaç de fer una cosa així. Has estat molt valent. Creus? I com ho faig per llevar-me de damunt aquest sentiment de culpa que no me deixa viure? No ho sé. Segurament és això que diuen, que el temps ho cura tot. El temps. I demà si passa aviadet, perquè... Te juro que me sent que m'ha mort per dins, eh? Em sap greu que hagi de passar per tot això. Ha de ser dur. I saps què és el pitjor? Què? Quan veig la meva exdona i els meus fills, se me trenca el cor. I després arriba el vespre i pens que me moriré de pena. Ja. Però després, el matí, me sent més viu que mai. Com si m'haguessin renovat la sang, com si el col me tornés a bategar. No sé com explicar-ho. Jaume... És que no sé com dir-ho, és com... Me sent més buit, més trist que mai. Però a la vegada, més content, més ple que en tota la meva vida.
Ho pots entendre? Perfectament. No me hace falta. Yo creo que tienes esa enfermedad. ¿Cuál? La que dijo el señor Pérez. Una altra vegada, aquesta pel·lícula. La van passar no fa gaire. Què fas? En això que faig se li diu dictadura de l'experiència. Perdona? Com que tu ja ho has vist, coneixes que els altres passin per la mateixa experiència. Per tant, no podem aprendre per nosaltres mateixos. Això vos ensenyen ara a l'institut? Això i moltes coses més. Posa la peli. He anat a comprar confitura avui. Ah, molt bé. Perdona si de matí ha estat un pot sullo. No passa res. Jo tampoc no he estat el pare més amable del món darrerament. Darrerament? Mon pare va estar la dianita des de fa molt de temps. Ai, som un desastre, ja ho sé. I jo aquí per mi qualque cosa t'he vetrat. Això ja m'ha semblat més greu. Ja hagués pogut treure qualque cosa bona d'això. És que jo... No sé, la meva bellesa, per exemple. Tens raó. Quina llàstima. Papa, he rot el ramadán. Venga, entra. Vamos a cenar. Passa res? No, no. Res en absolut. Tot bé? Beníssim. La música guanya els Alzheimer.